pugues adreçar el teu somriure i fer que la vida sigui un regal, si pogués evitar les injustícies i fer que les coses vagin millor. Si aixequem les mans, desenterrem-les del fang, podrem moure el món. Vas voltant i veus aquelles coses que no has entès mai. Vine, podrem canviar-les amb els ulls oberts del tot. Busca sortides a la teva mida, qui pogués adreçar tots els somriures amb la teva sang. Em dones vida, pot ser el primer pas i el podem fer junts. Amb la teva sang tot és possible, amb la teva sang. I és important que es facin aquestes maratons per sensibilitzar la gent de que la donació és una cosa fàcil. El govern de la Generalitat ha apostat sempre per tindre un banc capdavanter, no? On sempre estiguem a l'avantguàrdia de la ciència, de les tecnologies, per a aquest servei i administració de la salut, que en definitiva és vida, pugui donar la resposta esperada. Donar sang és donar vida a la gent. Ens queda un llarg camí. Si aixequem les mans, desenterrem-les del fang, podrem moure el món. Vas voltant i veus aquelles coses que no has entès mai. Vine, podrem canviar-les. Vine, podrem canviar